estem encara en l'últim dia de la Fira de Sant Isidre. Han vingut moltíssima gent i, bueno, com ja sabeu, sorteu per un curs gratis. Aquí tinc totes les dietes i ara vaig a veure qui és la persona afortunada. Anem a veure. La persona que li ha tocat el curs és Andreu Sibiliano García, de Llinars del Vallès. Felicitats.